l'alumnat del CEIP Eleuterio Pérez llegirà poemes d'un altre poeta del nostre poble, Josep Tur. Josep Tur i Rubio. Nascut al vell carrer de les Olleries de la Vall d'Uixó, l'any 1961. Sempre li agrada recordar que és fill d'oller i de modista. Llicenciat en Filologia per la Universitat Central de Barcelona. Des de 1984 imparteix classes de valencià, llengua i literatura en l'ensenyament secundari. Entre lectura i lectura, i assajos i més assajos per trobar el vers just. Ha estat director d'institut, regidor i alcalde i sempre compromès en diferents associacions i entitats de caràcter social i cultural de la Vall d'Uixó. Actualment treballa a l'Institut Honori García de la Vall d'Uixó. El seu primer poemari, Ofici d'any, fou publicat per l'editorial Brosquil en guanyar el Premi de Poesia Jordi de Sant Jordi de la Vall d'Uixó de l'any 2002. L'any 2006 fou el guanyador de la 53 edició dels Jocs Florals de la Vila de Nules amb el llibre de poemes El so efímer de l'arpa, publicat per l'Ajuntament de Nules. Ha participat també en el llibre 62 Poemes per l'Ovidi, homenatge en record d'Ovidi Montllor, publicat per l'editorial Brosquil l'any 2008. La seva darrera publicació ha estat l'obra Cor de bestioles, de Trencatimons, editors, Poesia, gener 2018. Poema número 9. Setembre. Sant Bori, has trencat la teia. Tisora gabinet, ganivet. Mareta, mareta, a nit vaig somiar. Risa, marrisa, toca't la cuissa. De Bombori, a la botifarra, qui no entre, paga. Balada de la placeta. Unes dones hablando en la placeta, mentre recorden un temps d'aurores ulleroses que desperten al caliu de la fleca. Flaires de copes i fogasses desades a l'armari auster, que tanca totes les sobraires i cadascun dels contratemps. Unes dones arruixen la placeta, un devotall amable i indulgent. Matins de xerrameca i de gestos vigorosos braços, atemperats per pluges i clarianes, que de la font carreguen lliscadissos canters de marors i de perplances. Unes dones guaiten vigilien evoquen la placeta migdia d'un abril de tabals i dolçaines, el disseny de firaires, cantadesa confitada de campanes, lleporia clara de l'ermita, llesquetes d'ou que endolceixen les llums i les mirades. Mentre l'oll al fou jumejant juga al xup-xup que cop les solituds i les recances. Unes dones seuen en rogle a la placeta, breviari de contalles i riades. Embasten i pusen l'habit d'un Sant Vicentet. Cau la vesprada al plenet. Xisclavissa de tisorets sardents. Retallen i obliden filagasses que pengen del passat i del present. Unes dones esbossen sobre la placeta un cel. Al llom pacient, un jou que arrossega una arada de crepuscles innocents. Llauren solcs, relles de núvols roents i candents. Unes dones pressonen la placeta, cantarella de una baixeta, i a més dels dels intermitents. La meua xiqueta és l'ama del corral i del carrer. Somequegen i s'allunyen mentre es bullen esperances de la parra i de la flor del taronja. Esbós del retaule del Roser. Refugi de romanços i tradicions. Oriflama colorida per calitzes i rosades. Santuari de costums i devocions. Enfilall, sever
de fondàries i costeres, rosari previsible de tardors i primaveres. Alcúdia de cases que alhora tanquen i revelen secrets i misteris de la vida. Els secrets de la saviesa antiga, el manuscrit envellit, engroguit, sobre l'art de l'empedrao, els misteris de l'ermita senzilla que alena i somriu pel primer diumenge d'octubre. Veus juganeres que creixen a bots sobre el sambor inesborrable del temps, roda dels dies que fila el cànem fugisser d'unes mans. Veus acompassades i netes, quan l'aurora badanya encara lleganyosa, càntic suau i nostàlgic, com la del sol incipient, tova esponjosa de la Manzolina. Viriato, El Cidi Colón, Gravina, Hernán Cortés y Pelayo, Gonzalo de Córdoba, Pavía, Bailén, Montebello, trasladacions de Fàtima, San Quintín Oriente, places i carrers del Roser, Alcúdia morisca i cristiana, que serpenteja en tortuosa processó com una corredissa de coets, en la nit quasi oblidada de l'acordar. Promotori de passats i de presents, carrerons estretons i presents i de bonances amb olor de poliol de muntanya de Cala Ramona. Alcúdia, de pinzellada subtil, fitxada sobre el llenç de la memòria, que guaita la vora pedregosa del barranc, mentre vipa román vigilant, immutable al fons.